Fa 4 setmanes que familiars i alumnes d'una escola de Barcelona dediquen els caps de setmana a arreglar ells mateixos desperfectes que el temps ha causat en les instal·lacions del centre, conscients que en aquests moments tot allò que no sigui imprescindible haurà d'esperar. Elles estan pintant i ella està pintant les tanques de P3. Les tanques de P3 mai s'havien pintat i vam decidir pintar-ho per donar-hi una mica més de vida, de color al pati. Estic pintant això perquè estava molt borrat i volíem fer més color perquè els nens puguin jugar millor. L'Escola Brasil, al districte de Sant Martí, té més de 40 anys amb el pas del temps. Alguns espais s'han anat deteriorant. Com que no es tracta d'obres prioritàries, aconseguir finançament de l'administració en plena crisi és molt complicat. Això potser no és responsabilitat del tot dels pares, però sí que veiem que nosaltres, a través d'aquestes brigades, podríem transmetre molts valors als nostres infants. Llavors, fer que l'escola sigui de tots, aquesta és una manera d'aconseguir això. La idea va néixer perquè volien rehabilitar aquest petit edifici. Era l'antiga caseta del conserge, un espai que havia de fer servir l'AMPA per atendre els pares, però que estava molt deteriorat. Tenim un parell de caps d'obra, un que ve avui i un que vindrà demà, i la resta fem tot el que ells ens diuen, i el que no sap fer-ho se li diu com s'ha de fer, i així entre tots arribem a fer-ho tot bé. Les famílies s'han organitzat en el que anomenen brigades d'obres i ja fa 4 caps de setmana que fan feines de rehabilitació i manteniment a l'escola.